Vestides de Cleopatres, de Nefertitis i d'un munt de personatges més de l'antic Egipte. Així és com les nenes del Club de Patinatge de la Garriga han participat al festival que cada any organitza l'entitat per mostrar la feina de les patinadores i alhora aconseguir que s'apuntin més nenes al club. L'exhibició s'ha organitzat en funció del nivell de les nenes i han participat des de les més principiants fins a aquelles que ja competeixen. El grup que fa de mòmies és el grup de competició i aquestes estan totes en competició. Ara començaran els seus campionats a les seves categories. I llavors el resto de patinadores, doncs les que fan de riu Nil, per exemple, ja han assolit alguna estrelleta, que nosaltres hi diem estrelletes, quan van passant de nivells, no? I llavors hi ha el reste de patinadores i aquestes nenes, doncs aquest any ja les prepararem per començar a anar a alguna petita prova. El club compta amb patinadores en totes les categories de competició, des d'infantil fins a sènior. Enguany, a més, ha doblat gairebé el nombre d'integrants de l'entitat, ja que s'hi ha apuntat més d'una vintena de nenes noves. A elles s'ho passen molt bé, les que estan aquí, perquè més que res no estan com nosaltres, que ja és més competició i entrenar i tot, sinó que les petites és jugar i ja està, però també aprenen jugant. I això està molt bé i és una manera divertida d'aprendre a patinar. I, bueno, quan vas avançant més com nosaltres, doncs arribes a un nivell de competir. Bueno, a mi m'agrada molt competir, suposo que a elles també. Has passat nervis, però és divertit. Aquest any, els clubs de patinatge de Santa Eulàlia de Ronçana, de Sant Fost i de Ripollet també han participat al festival.